més important era que la Cobla aquest any enguany celebra el 5è aniversari i era important que hi hagués un objectiu i fer una gravació era un objectiu important perquè és una manera d'estar vius. Som una cobla jove de pocs anys i no teníem molt clar si la gent respondria bé, però estem molt contents perquè hem arribat a gairebé 100 mecenes, 100 persones que ens han ajudat, que han col·laborat amb nosaltres. Sobretot quan fas la gravació hi ha moments, que és normal que hi ha moments de tensió perquè hi ha alguna cosa que no acaba d'anar bé, però el balanç és molt positiu. Han sigut molt professionals des del primer moment fins al final i el treball jo crec que ha sigut enriquidor per mi com a director i per ells també. Com a intèrprets, per la Cobla en general ha sigut una bona experiència. Bé, al principi no estàvem gaire convençuts de si arribaríem o no a l'objectiu, doncs perquè demanàvem una quantitat gran de diners, estem en una època difícil i no sabíem com acabaria, no? Però durant l'evolució del procés hem anat agafant més confiança en nosaltres, hem vist que la gent ens donava suport, que confiaven en el nostre projecte i això ha sigut fantàstic. Podem anar, què podrem fer, el temps ens ho dirà, però d'il·lusió, que és el que he comentat abans, i de ganes, en tenim molta. Ara està millor, ara està millor. Tu, Pablo, una mica més ample. Toca més ample allò, pa-pa-pam, ti-ti-tim, pa-pa-pam. Més que fort. Pablo, no es tracta de tocar-ho fort, es tracta de com més gruixut, més cos. T'agrada, no em desagrada. No passa res, també si dins el disc la sardana una miqueta més lenta, aquesta també ja és això, no passa res. Enfocando, proyectando el sonido, Pablito. M'he incorporat aquest any a la Cobla Maricel i m'agrada molt el fet d'haver començat amb l'enregistrament d'aquest disc. Primer perquè coneixo en Jordi Paulí des de fa molts anys, i un gran músic i millor persona. I he gaudit molt d'aquesta gravació, que espero que també en gaudeixin tota la gent que l'acquereixi aquest compacte.
us volia donar les gràcies a tots. Heu sigut molt professionals, tots, del primer fins a l'últim, i hem treballat molt bé. Jo crec que la gravació haurà estat un èxit. I després, quan sentiu la mescla que faran els tècnics, aquests magnífics que tenim, serà millor encara. Gràcies a tots,